Continuen a bon ritme les obres d'ampliació del cementiri municipal que consisteixen en la construcció d'un nou mòdul de 50 nínxols i 10 osseres. L'alcaldessa de Vallirana i els regidors de l'Ajuntament han fet aquest matí una visita per supervisar les obres. Portem la tercera setmana, anem amb el temps previst en el temps d'execució d'aquesta obra. El total de nínxols construïts de nova construcció serà un total de 50. Aquest any també tenim previst la rehabilitació de zones de desperfectes d'illes més antigues per poder-les acondicionar correctament. Aquests nínxols s'han executat amb recursos propis de l'Ajuntament dintre del pressupost del 2015 i anirem millorant l'espai del cementiri en aquests 4 anys per donar una qualitat al nostre cementiri i un bon servei a la ciutadania de Vallirana. Les obres han estat adjudicades a l'empresa Conste 2.0 SL i està previst que finalitzin en 1 o 2 setmanes.